Hola, buscadors. Ara toca el node nord en el signe d'Escorpí. Això significa que en l'anterior vida, allà on tens ara el node sud, que és el signe de Tauro, és el que vares treballar, Taure. Taure és un signe de tranquil·litat, de no vull merders, vull viure bé la vida, vull disfrutar de la vida, vull tenir, menjar, vull disfrutar dels plaers, però també sempre en plan tranquil, val? I si hi ha un merder prefereixo escapar-me, amagar-me, fugir, no barallar-me. És tranquil, a poc i bona lletra, que diuen. Ara, com que això ja està bé, però et falta el sentit contrari, per això ara treballes el signe contrari, vens a aprendre el signe d'Escorpí, que és contrari en aquest sentit. D'entrada, primera, és més passional, les coses se les pren més a pit. Res de, bueno, tot m'és igual, això era Taure, ara no toca. Ara has de donar valor a les coses, en el sentit important, no? Però a la vegada vens a aprendre a controlar les teves emocions, i per això t'has de barallar. Però no barallar amb els altres. La gent es pensa, perquè es diu molt, Escorpí és un signe guerrer, però no guerrer contra els altres, és guerrer contra un mateix, contra les seves pròpies emocions. Vens a aprendre a viure intensament tot el que vius, totes les emocions, etc., per poder-les controlar i quedar el que se'n diu desapegado, que no li donis importància, finalment. Però per fer-ho has de passar per tota l'energia. Has d'aprendre a viure. De fet, l'ideal, que acabes aprenent, se suposa, és cada vegada que tinc que fer alguna cosa, m'hi apunto i ho faig com si allò m'hi anés la vida. És el més important del món. I a la vegada, si no surt o no ho puc fer, no importa. Fixa't que no és gens fàcil, Donar-li molta importància i a la vegada no en té. Li dones molta importància per l'actitud. Però si no toca, no pot ser o no és el que convé, bueno, vale, doncs vaig a fer una altra cosa. M'entens? Fixa't, així és de fàcil. Si ho veus fàcil, és que no ho entens. Vale? No és gens fàcil, és un signe bastant complicat d'aprendre. Però bueno, té les seves coses i a la vegada aprens a lluitar per lo teu també, per lo que és convenient, per lo teu i per lo d'altres. La lluita, el guerrer, sí que és convenient despertar-la també, per no deixar-se trepitjar, per exemple. Val? Si tens dubtes, en els comentaris. I ens veiem en el següent vídeo.